Hom sap que la flota catalana seguia al llarg de les costes africanes abans de llançar-se cap a la conquesta de Sicília, que més tard formaria part d'aquell regne, lligat a la corona d'Aragó amb Nàpols i Sardenya. La política mediterrània de la corona d'Aragó continuaria tenint un caire italià i un caire africà, però el primer, d'ara endavant, eclipsaria el segon. Si observem el mapa que es conserva al Museu d'Història amb indicació dels consolats de la ciutat de Barcelona, veurem la importància que tingué l'expansió mediterrània. La seva essència és sempre la mateixa. El cònsol representa l'autoritat metropolitana sobre tots els marxants pertanyents a la seva nacionalitat. Controla i dirigeix la vida i les activitats dins la casa o les cases on viuen els comerciants i on dipositen llurs mercaderies. És a dir, els alfondecs o fonducs catalans. Al carrer de la Duana, al costat de la Port de France o del mar, a Tunis es troben reconstruïts alguns fonducs com els dels catalans. I moltes de les ciutats de la costa magrebí varen tenir també el corresponent fonduc català. Abans d'establir al nord d'Àfrica els alfòndecs, hostals, llotges i magatzems, els vestigis de la cristiandat eren molt reduïts. Dues petites comunitats barbaresques cristianes subsistien, almenys així es creu, al 1114. L'una a l'actual regió del Constantinès, a la ciutat port de la Cala. L'altra a Tunis. Però després de 1150 no hi havia ja com elements cristians en tota la barbària oriental, més que curiosos grups testimonis del passat. Es trobaven a la regió tunisenca de Nepta, al sud del Txot, Algerí. Eren els descendents dels ja esmentats Banu Ganilla, originaris de Mallorca. No és d'estranyar l'interès que el nord d'Àfrica, dominat per l'islam, tingué pels apòstols de la cristiandat d'aquell temps. I de tots ells, avui volem parlar d'una persona, Ramon Llull. Aquesta és la mateixa mar que contemplava Ramon Llull des del seu refugi de Miramar, a l'illa de Mallorca, en el segle XIV. Moltes coses han canviat en el món i a la illa des de llavors, però moltes segueixen igual. El mar, aquesta immensa correntia del món, com deia Ramon Llull, el paisatge autèntic insular, la pedra, les alzines, entre la vinya i el fenollar, on Ramon Llull tingué la visió divina que l'apartà de la vida profana i el dugué a l'aventura religiosa de convertir els infidels, però d'una manera pacífica, per raó i per convenciment. Ramon Llull, el més universal dels catalans de Mallorca, va tenir una joventut atzerosa i poc edificant, però va tenir diverses aparicions. Va ser tocat el seu cor i el seu esperit per la mà de Déu, i es va venir a retirar aquí dalt es Puig de Randa, on ara mos trobam. I aquí va estar 8 dies reflexionant, fent oració per saber com havia d'encausar la seva vida. Va tenir una 6a aparició. Va ser Déu que se'l va aparèixer, segons ell mos conta, perquè escrigués obres per convertir els infidels. I aquí va ser on ell va gestar un llibre molt important, l'Ars Generalis, que més tard havia d'escriure en el monestir de la Real.
Posteriorment va tornar altres vegades d'Alta Cappuig i va fer estades de diversos mesos. I va edificar una petita ermiteta, una petita ermita, que ha estat l'origen del monestir de cura que avui existeix dalt d'aquest lloc. Nat a Ciutat de Mallorca cap l'any 1232, pocs anys després de la conquesta de l'illa pels catalans de Jaume I, Llull ocupà de jove importants llocs a la cort mallorquina. Fins i tot es casà i tingué fills. Però massa apassionat, una nit mentre escrivia una cançó amorosa per una dama, que no era la seva esposa, tingué l'aparició de Crist. Entengué la visió com una crida per dedicar-se el reste de la seva vida a convertir els infidels i a predicar la doctrina cristiana. Crec que la definició més exacta de la personalitat de Ramon Llull és la de missioner enciclopèdic. Si li lleven aquest caràcter, aquest aspecte de missioner, se defigura totalment la personalitat de Ramon Llull. Ramon Llull no va voler ser mai un científic. Ramon Llull va voler ser un missioner. I tota la seva obra científica queda ordenada i dirigida a poder ell realitzar els seus plans de missioner. No vol dir això que la seva obra científica no sigui primària, però el que vol dir és que l'ideal missional està damunt l'ideal de científic. Però Ramon Llull al mateix temps és un enciclopèdic, i això és una característica de la personalitat de Ramon Llull, i a més estranya, perquè no hi ha missioners que cultivin la ciència en la intensitat i en l'amplitud en què en Ramon Llull va cultivar la ciència. En Ramon Llull és un missioner que escriu de filosofia, de teologia, d'apologètica, de pedagogia. És un novel·lista, és un missionòleg, és un místic, és un poeta. Però tot això va ordenat a la realització dels seus ideals missionals. No hi ha idea on no bategui aquest ideal missional. L'obra més gran seva és el llibre de contemplació en Déu, i és una obra missionera, una obra que va compondre per donar a conèixer el cristianisme en els savis musulmans. Però la primera obra que va compondre, L'art abreujada de trobar veritat, és una obra essencialment missionera. Ell tenia l'ideal, tot d'una que es va convertir, va concebre l'ideal de compondre una obra, el millor llibre del món, deia ell, per la conversió dels infidels, per refutar els errors dels infidels. Vet aquí l'essència de l'ideal missional d'en Ramon Llull. Un missioner enciclopèdic. És una nota característica dins la història de la missionologia. Aprengué a fons, a més del català, que li era la llengua pròpia, el llatí i l'àrab, per a convertir els musulmans. Estudià primer a París, centre cultural ja en aquell temps, i més tard fundà a Mallorca el lloc de Miramar. Un autèntic col·legi missional per a formar els futurs evangelitzadors i adquirir coneixements de la llengua àrab i la doctrina cristiana. Avui, Miramar, a Mallorca, conserva el record d'aquell apassionat apòstol que fou Ramon Llull. Llull fou un escriptor prolífic, escrigué prop de 300 obres, gran viatger, místic, filòsof i missioner. És difícil de construir-ne la biografia i existeixen moltes llegendes. Hom disposa d'un document que revela part de la seva vida. És l'anomenada Vita, en llatí Vida Coetània. Un magnífic comentari gràfic de la seva vida el dona l'anomenat Breviculum, en un manuscrit de Karlsruhe, del qual han estat publicades moltes reproduccions.
Com a viatger incansable, molts llocs recorden el seu pas. La ciutat de Mallorca, en la seva part antiga, té el seu monument modern que el fa present als passejants. El claustre de l'església de Sant Francesc ens convida a visitar la seva tomba. L'església de Sarreal i el monestir de Randa recorden el seu pas per Mallorca. I més lluny, París, Montpeller, Pisa, Xipre, Roma i fins i tot l'Armènia, a prop dels monts Taurus que marcaren el límit oriental de la gran aventura dels almogàvers. I vegeren passar la figura d'aquest mallorquí il·lustre. La Vita narra detalladament els termes de la disputa amb els lletrats del maometisme. És l'audàcia el terme que més escau al temperament de Ramon Llull. Parlar de Ramon Llull dins aquest claustre del convent de Sant Francesc de Ciutat i fer-ho en el marc d'un programa on se parla de Ramon Llull i la seva relació amb l'islam, crec que convé, en primer lloc, repensar un poc les circumstàncies en què Ramon Llull va viure aquí a Mallorca, que els darrers anys del segle XIII, principis del XIV, on les comunitats religioses, es pot dir culturals, estaven en una convivència envejable. Ramon Llull, quan després va prendre la seva decisió fonamental de dirigir-se cap als àrabs, ja sigui en diàleg amb la seva cultura, com ja sigui també amb confrontació, s'ha de dir confrontació amb la seva creença, parteix d'aquesta circumstància d'haver viscut a un lloc on convivien les tres comunitats, cristians, jueus i àrabs, i en la seva relació en el nord d'Àfrica, després intentarà un coneixement de la cultura aràbiga, fonamentalment a través d'obres dels autors, ja sigui en contacte amb la ciència a Montpeller, on aleshores influïa poderosament la ciència àrab, ja sigui en els seus propis contactes en el nord d'Àfrica, com després s'anirà veient. Una confrontació, per tant, amb una cultura, amb una ideologia, una confrontació que per Ramon Llull se fa sempre a partir del diàleg i no a partir de l'enfrontament amb les armes. Un diàleg i, per tant, i un intercanvi que és el que el mourà a recórrer després tots els marges del Mediterrani. Llull realitzà diversos viatges a Tunis i Bugia. Sabem que l'activitat missional en el nord d'Àfrica s'havia guiat tradicionalment per la idea de convertir en primer lloc els sobirans i caps responsables. El contacte, en canvi, amb la població era més difícil i pràcticament inexistent.
En definitiva, el bon enteniment que era norma de la política exterior dels estats d'Ifriquia es limitava a assegurar les bases per a un comerç estable i profitós per a les dues parts. Per això mateix era una exigència, el respecte i la no ingerència en els assumptes interns i els religiosos principalment. És probable que aquest fet no fos desconegut de Llull, que es mantenia gairebé fidel a la concepció d'una campanya missional dirigida a l'èlite responsable políticament i culturalment. Però a Bugia, la Bejaia argelina d'avui, sembla trencar aquesta tradició i Llull fa la seva presència a la plaça pública cridant la falsedat de la llei musulmana. A aquesta provocació el poble respon en part amb una actitud de diàleg. Altres s'aixequen, en canvi, contra ell i el condueixen a la presència de les autoritats. El segon episodi és la discussió davant de l'Assemblea. Ramon Llull presenta la seva demostració al misteri de la Trinitat. La resposta fou enviar-lo a presó, preveient la pena capital. La sortida de Llull de l'assemblea fou acompanyada de cops, bardancs, pedres, estirades de barba. Maltratat d'aquesta manera fou tancat al lloc comú de la presó de lladres, com ell mateix explica a la Vita. Romangué uns 6 mesos tancat, però durant aquests mesos rep la visita de diferents intel·lectuals musulmans. És expulsat i salva la vida. Avui la tradició legendària local explica que més enllà del Cap Carbón, a la costa argelina, hi ha unes coves a l'espadat de Tamelac on es refugia Llull per no ser apedregat pels musulmans. Un record més que uneix la història d'ambdues parts de la Mediterrània. Una altra llegenda afirma que el dugueren moribund des de les terres de l'Àfrica i que en veure la costa mallorquina expirà en els braços dels seus companys. Resta sempre com la imatge de l'home inquiet, enamorat de l'absolut, sigui Déu, la ciència o la humanitat. La seva obra escrita de milers i milers de pàgines espera la seva edició definitiva. Després de mort, encara hi hagué qui perseguir les seves doctrines i no sols en els països musulmans. La Inquisició censurà la seva obra i n'impedí la difusió. Tot i així, hi ha en el món estudiosos del lullisme escampats per tots els països. La seva obra és cada dia més difosa i, pels seus mèrits, fou declarat beat per l'Església Catòlica. La seva festa celebra el dia 3 de juliol. Sempre hi ha hagut qui ha estimat i defensat aquest gran personatge que volgué morir en un pèlag d'amor, donant la seva vida per la fe cristiana i la conversió de tot el món.